Esmorzar, esmorzar. Dinar, dinar. Berenar, berenar. El sopar, el sopar. El compte, si us plau. El compte, si us plau. Quant val això? Quant val això? Ho compro, ho compro. Teniu formatge ratllat? Teniu formatge ratllat? Què és això? Què és això? Accepten targes de crèdit? Accepten targes de crèdit? Obert, obert. Tancat, tancat. Una mica, una mica. Molt, molt. Tot, tot. Res, res.